Mónica Álvaro. Moltes gràcies, senyor alcalde. El 30 de març del 2007, Alejandro Fondemora, aleshores conseller d'Educació, que no la directora de la EOI, anuncia que a Vila-real tindrà una escola oficial d'idiomes que albergarà 2.500 alumnes, costarà 4 milions d'euros i les obres s'iniciaran en breu. Després de l'anunci, senyora Marçà, l'alcalde Juan José Robert expropia els terrenys per a la construcció imminent d'aquesta escola i avui l'equip de govern actual encara n'estem pagant les conseqüències d'aquesta expropiació. 16 d'abril del 2012, l'actual consellera d'Educació, Maria José Català, deixa ajornada sense data la construcció de la EOI Vila-real. Han passat 12 anys de promeses incomplides, 12 anys d'esperes vanes, 12 anys en els que el PP, a consciència, mantenia la il·lusió que un dia m'emprendrien les obres que finalment tindria Vila-real la seva EOI. Fa escassament 4 dies, al debat de política general a les Corts, el senyor Fabra tenia l'oportunitat històrica de ressarcir aquest deute històric amb la ciutat de Vila-real, un deute de 12 anys, però novament Fabra castiga i fustiga a aquelles ciutats on no governa. I us torna a llegir. Levante, Fabra anuncia colegios en ciudades que gestiona el PP y deja fuera los municipios donde rige la izquierda. Així, el dia 20 de setembre, d'haver tingut l'EOI on cabrien 2.500 alumnes, vora 600 persones de Vila-real no se n'hagueren anat emprenyades a la seva casa perquè de les 662 sol·licituds de demanda per a la plaça a un aulari de Vila-real solament hi havia 80 vacants d'anglès. Molt lamentable, la veritat. Compromís, avui ve aquest plenari amb els deutes fets. Sí, senyor Fabregat, anem més enllà, així també. En data 23 de setembre, el nostre diputat en Cort, Josep Maria Panella, ja enregistrava les següents preguntes a la consellera d'Educació. Quins són els motius de la manca de previsió en l'aulari de l'EOI? Quina alternativa pensa donar la conselleria als vora 600 alumnes que no podran enguany estudiar a l'aulari? Quina previsió hi ha d'ampliar l'aulari? La resposta de Fabra no s'ha fet esperar. 14 nous centres educatius, cap per a Vila-real. Hi ha més diversos casos d'enxufisme a l'EOI de València, on fins i tot les instàncies dels allegats al PP anaven a la bandeja d'elèctrics, tal com va manifestar el propi cap d'estudis. Senyors del Partit Popular, hi ha fotos d'això i el cas ja està en fiscalia. El partit del senyor Folgado a Vila-real, el del senyor Fabra a València i el del senyor Rajoy a Madrid estan fomentant l'èxode dels nostres joves a l'exterior. Tornem de la mà del Partit Popular al vente pa Alemanya PP. I a més, ho faran de la pitjor forma possible, negant el dret a l'educació a milers de joves i a uns quants centenars en Vila-real. Moltes gràcies.